Bé, doncs som aquí per presentar les terceres jornades nacionals de patrimoni etnològic, que aquest cop es centraran en la interacció entre el patrimoni immaterial i el natural. Estem molt contents i molt agraïts que des de la Direcció General de Cultura Popular, Associacionisme i Accions Culturals hagin pensat en fer-la aquí, i ens referma molt amb aquesta aposta que hem fet de redefinició d'aquest espai, de treball en xarxa, de treballar amb molts agents, perquè tot comença precisament gràcies a un treball en xarxa, en el que nosaltres treballem amb diferents agents, entre ells amb el Museu del Ter. A partir d'aquí, una mica per casualitat, vam fer aquella exposició de Construïm el territori. Vam tenir la sort que va venir en Lluís Puig, el director general, i bueno, de seguida vam començar a parlar i vam dir, escolta, no? Hauríem de fer alguna cosa perquè s'ho mereix l'espai, s'ho mereix sobretot la feina que feu. No? I per tant ens anima molt a continuar amb aquesta feina que estem fent de treball transversal, d'aquest treball amb tot tipus d'agents, perquè aquest equipament el que vol és posar en valor precisament el patrimoni cultural i natural, tant del nostre municipi com de la comarca com del país. I després, una cosa afegida que també es fa molta il·lusió, són les terceres jornades. La primera va ser el 2007, crec, les següents el 2010. Totes dues es van fer a Barcelona i aquestes serien les primeres que es fan fora de les comarques barcelonines. Per tant, també doblement agraïts al departament d'aquesta visió gens centralitzadora, sinó al contrari, i que contesta que la gent pugui desplaçar-se fins aquí, en el nostre municipi. El punt fort d'aquesta jornada serà concentrar diverses òptiques i diversos models de gestió que debatran sobre conceptes comuns. És a dir, unes jornades que més que obrir o encetar temes, volen ordenar els conceptes i els models de gestió i posar-los sobre la taula i sobretot debatre. És a dir, les comunicacions no seran molt llargues, seran d'uns 30 minuts, i es donarà molt de peu també al debat, a la interacció entre les persones i els tècnics que es trobaran en les jornades. També és molt remarcable comentar, i era evident, però s'ha de dir, que les jornades es realitzaran i les comunicacions les realitzaran grans experts, com no podia ser d'altra manera, però que per altra banda, i crec que és molt innovador, també s'ha apostat molt fermament per convidar a les associacions de salvaguarda del patrimoni cultural del país perquè hi puguin dir la seva. Per què? Moltes vegades entenem que aquestes jornades les realitzen tècnics, les comuniquen tècnics i les escolten tècnics, però hem d'entendre també que la majoria de vegades els tècnics som uns gestors, però que qui salvaguarda el patrimoni és la Generalitat, són les administracions públiques, però també hi ha darrere la societat civil, que fa una feina espectacular i que hem de tenir molt present. Per tant, aquestes jornades també donaran veu i donaran vot a les associacions vinculades al patrimoni i a la seva salvaguarda. Que s'entengués que avui en dia ja la visió de treball de futur és entendre el patrimoni cultural com un conjunt de tres aspectes molt determinants per entendre-ho tot plegat, com és el patrimoni material, com és l'immaterial i com és el natural. El patrimoni cultural, en definitiva, ha de ser un conjunt d'aquestes tres aspectes que fins ara, segurament, administracions, tècnics, durant dècades per herència s'han anat treballant potser separadament, i avui en dia ja s'entén a la perfecció que els hem d'entendre com un tot.